Com es gestionen les classes, les matèries i les relacions amb mares, pares i l'alumnat? Fa uns dies escoltaren qui s'ho feia amb carpetes de Google Drive. També hem conegut algun cas de qui va fer algun vídeo, com a professora, professor, però ha deixat de fer-ho perquè s'havia convertit en un generador de memes. Doncs bé, ara ens escabussem en les responsabilitats d'una docent que forma part de l'equip directiu d'un institut. Presenta't, Verònica. Soc Verònica i soc professora d'educació secundària i batxillerat d'un institut públic i a més formo part de l'equip de direcció. Com recordes els últims dies abans de l'estat d'alarma? Els recorde un poc atabalats, en el sentit que primer vaig començar un poc en la incertesa de no saber si podia anar a passar uns dies a la muntanya, com tenia previst. Després vaig decidir, no puc anar, em quedo en casa, estic de vacances, relax, i a continuació, immediatament, ja no estava de vacances perquè havia d'adaptar-me a la nova situació per generar un material en previsió perquè en tornar de vacances l'alumnat tinguera possibilitat de continuar en les lliçons sense massa inconvenient. Per tant, un poc atabalat tot. I la primera setmana, perquè en teoria estàveu de vacances, però vau haver de fer continguts d'un dia per a un altre. Com ho vau gestionar? Aquesta primera setmana que tu menciones del DS-18 era setmana no lectiva, en el meu cas, perquè com pertanyem a la província de València, i a la ciutat de València teníem les vacances de Falles. Però així tot vam començar a parlar pels grups de WhatsApp que tenim els professorat, a través del correu electrònic, des de l'equip directiu, i ens vam posar en marxa i les indicacions des de conselleria apuntaven assenyalaven que el més homogeni podria ser l'ús d'una plataforma que es diu Aules, que ja està en marxa des de fa temps, però que no utilitzaven. Aquesta plataforma d'Aules és un model i permet incorporar uns arxius, uns documents, en definitiva, perquè l'alumnat puga continuar una docència des de sa casa. Per tant, aquesta setmana de vacances, que van ser no vacances, tant jo com els meus companys i companyes, ens dedicarem a generar este material, pujar-lo a esta plataforma i organitzar un poc el treball de la primera setmana. Des de l'organització de l'equip directiu amb els companys i companyes va haver molts correus electrònics, es va parlar molt de com havia de ser aquesta comunicació, d'una primera presa de contacte amb les famílies, indicant-los com anàvem a treballar, d'una primera presa de contacte amb l'alumnat, indicant-los com s'anava a treballar i, en definitiva, això. Com és ara la càrrega de faena? Quina és l'actitud del professorat des del teu punt de vista? Jo te puc parlar del meu institut i d'altres instituts, perquè estem connectats també entre nosaltres a través de Telegram, perquè fa l'ús de la plataforma. N'hi ha molt d'interès en que això funcioni. Jo estic supercontenta amb els meus companys, companyes, estan demostrant una força, unes ganes de fer bé el seu treball que de vegades s'oblida. De vegades el grup de professorat únicament se parla del grup de professorat perquè té vacances o perquè té un bon horari. I jo de veritat estic ara que de vegades m'han saltat les llàgrimes pensant en tota la feina que estem fent i en les ganes. I com és el feedback dels alumnes? És a dir, la implicació. Estan fent les tasques i estan implicats? Hi ha de tot. Jo soc positiva i tinc potser uns grupets d'alumnat prou boniquets i jo els veig que estan responent bé. Però sí que és cert que aquells que en una aula no treballaven, doncs ara no és que ho estiguin fent més ni menys, estan fent el mateix. Hem escoltat professors que han deixat de fer alguns treballs en línia, especialment vídeos, perquè l'alumnat ha fet memes o alguna broma. Al teu institut ha passat? No, que jo sàpiga, no.
no ha hagut cap meme ni cap falta de respecte, tot el contrari. En el cas de fer les videoconferències, en general, per regla general, l'alumnat ho agraeix perquè realment ells es troben molt desemparats en aquest aspecte, estan un poc perduts. Sí que fan la feina, bueno, és que la fan, òbviament, però els que la fan una feina que en no estar tu al seu costat es queda un poc coixa. Ells no saben si ho estan fent bé, ho estan fent mal, encara que tu els envies comentaris a través d'aquesta plataforma donant indicacions, el veure't a través d'una pantalla, encara que siga, això t'ho agraeixen. El que sí que va passar en tornar de les suposades vacances de falles és que aquesta aplicació no funcionava i que tot el treball que havien fet els meus companys, les meves companyes, l'equip directiu i jo mateixa no havia valgut fer res. Ens va tocar tornar a improvisar i enviar-nos aquests correus electrònics amb el material que s'havia pensat a aquesta aplicació. Va haver una sobrecàrrega, clar, tu imagina't, tot el professorat de tots els centres públics i concertats estan treballant amb la mateixa plataforma. Va haver un caos i durant la primera setmana no es va poder treballar. Quin és l'escenari dels exàmens i de les proves? És a dir, els exàmens seran iguals que si haguéreu estat a classe? Et preocupa que puga baixar el nivell o com serà el pròxim curs? I els que haurien de fer l'accés a la universitat? Pel que fa a l'educació secundària obligatòria, a l'FP bàsica, crec que hem de ser o haurem de ser un poc menys estrictes en aquest sentit. Si no se pot assolir el currículum d'enguany, estem en una situació excepcional, doncs no s'assolirà. I intentarem avaluar en la mesura del possible. Des d'aquesta aplicació se poden fer qüestionaris, se pot fer un examen virtual, marcant molt que les preguntes no siguin les mateixes, fer-ho a una hora simultàniament, acotant un temps, però clar, el fet de no fer classes presencials sense estar acostumats a no fer-les, això ens limita molt. Pel que fa a la secundària obligatòria, pel que fa a batxillerat, sobretot segon de batxillerat, tenim unes proves d'accés a la universitat. La coordinació amb la universitat, per tant, en aquest aspecte és primordial. I el que tenim com a missatge de les universitats s'adaptarà la prova d'accés a la universitat. Si generalment, te poso un exemple, n'hi ha dues opcions a triar amb 5 blocs, doncs deixaran aquestes dues opcions a triar una d'elles per a resoldre 4 blocs amb la màxima puntuació. És a dir, realment, quasi tot el professorat ha assolit 4 blocs de les seues matèries. No sé, jo te parlo de la meua, que és química. Potser és molt diferent en llengua castellana o en història, geografia i història, però la universitat sí que va adaptar aquest examen d'accés a la universitat a aquesta situació excepcional. I examen, ja dic, jo ja he elaborat una sèrie de 25 qüestions, d'ahir se trauen 6 qüestions diferents per a cada alumne, desordenades, o sigui, vull dir, una aplicació com aquesta te permet fer un examen. Si es volen copiar, es poden copiar, òbviament, però ho tenen difícil. Anem acabant, però et pregunte, quina informació teniu de com serà el plantejament del pròxim curs? O tornareu enguany a classe? La informació que tenim és la mateixa que tenim respecte a altres sectors de la societat ara mateixa. És un poc el dia a dia. L'única cosa que sabem és que de moment ara tenim estos 15 dies o 20 dies més de continuar treballant en casa. Opinions sí que n'hi ha moltes i molts companys opinen que no tornarem més que per a fer uns exàmens de recuperació o de final de curs. I en el terreny domèstic, com t'ha canviat la rutina diària? Com t'ho fas? El meu dia a dia és un poc de matí veure si les tasques que jo he posat estan lliurades. He d'entrar a aquesta plataforma, comprovar si l'alumnat ha pujat aquestes tasques. Moltes vegades he d'obrir els correus electrònics perquè encara no saben pujar-les i te les envien per correus electrònics. També hem acabat fent una cosa que no ens agrada molt, que és donant els nostres telèfons a alguns grups d'alumnes menys conflictius, diguem,
perquè per WhatsApp puguem preguntar dubtes. Per tant, s'ha convertit un poc en una atenció no de 24 hores, però de 14 hores al dia, pràcticament, perquè quan no estàs llegint un correu electrònic o revisant aquesta plataforma, estàs contestant un missatge per una altra aplicació. També intentem fer videoconferències. Una vegada a la setmana, en cada grup, intentem fer una videoconferència a través de Webex, de Zoom, de Jitsi, cadascú la plataforma que millor li acobla.